Soc Emili Ripoll, soc president de l'Ajuntament de les Germandats des del passat 3 de juliol. A veure, entenem que ha sigut un any diferent, no? Diferent a tots els aspectes i més per a començar una nova legislatura en què hi ha molts projectes en marxa per a poder encetar. Molts projectes que han hagut d'anar deixant, no? Perquè l'important era el que teníem que viure aquest any. No? Entenem que positiu perquè hem pogut realitzar moltíssimes coses, no? Ja començant per la campanya de l'amor d'un cafalla, en el que estarem col·laborant en diferents associacions que es dediquen a ajudar a gent necessitada, no? I també després en esta Setmana Santa diferent que estem vivint-la, no? Però que és l'important. L'important és que estem vivint la Setmana Santa, encara que sigui d'una manera diferent, però podem estar fent allò en el que creiem, no? A veure, és clar que en el mes de juliol, no, quan entraven les il·lusions, eren màximes. No? Màximes de poder realitzar una Setmana Santa amb la normalitat. No? Entenint que no seria una normalitat com sempre, no? I si és que realitzàvem allà l'any 2018, no? D'alguna manera, perquè el 2019 també es va ploure i no poguérem eixir al carrer. No? Però entenien que alguna cosa més podríem fer. No? Està clar que les coses van empitjorar el mes de desembre i ja abans d'eixir el decret de l'arquebisbe el 15 de febrer està gran ja treballant en aquesta possibilitat, no? Aquesta possibilitat d'ara de poder fer tot allò que poguem fer des de les parròquies. Entenem que les germandats, i això vull que agrair-ho, no? Perquè al final la Setmana Santa, com sabeu, la Junta Major coordina, però les germandats són les que s'han tirat endavant per poder celebrar aquesta Setmana Santa diferent, que entenem que està tenint molt de ressò, no?, a nivell de totes les parròquies. I això era un poc la idea, no? És a dir, continuar augmentant la nostra fe, no?, i ensenyar a tota la gent el que és la Setmana Santa. No? Potser tocava, no?, fer aquesta reflexió, de dir què és la Setmana Santa i per què vivim la Setmana Santa. I l'essencial és el que estem vivint ara. No? I està clar que nosaltres com a cofrades els que ens agrada i és essencial que vivim en les parròquies poder-ho traure al carrer, no? I mostrar-ho a més gent. Enguany és en forma reduït, però bueno, els mitjans de comunicació esteu ajudant a que arribi moltíssima gent. En un principi, el tema formatiu, és a dir, el tema formatiu nosaltres estem perquè com és missió, no?, d'una entitat religiosa, com és la Setmana Santa, l'intentar formar els cofrades, no?, per a que cada vegada siga més religiosa, no? I tornem a l'essencial d'aquesta Setmana Santa. No? Independentment de que l'interès turístic nacional es faci més visibles, però també ha de ser visibles amb la nostra religiositat. No? Després, i si també ja l'has començat en el passió, com hem fet un passió diferent en alguns sentits, no? Tractant d'un tema que ens compet, no? Com és el Cristo vive, i els senyals de vida que n'hi ha de l'Evangeli i que volem mostrar a tot el món perquè les coneguen. No? En aquest tema ja hem començat, no, a treballar-lo i anem a continuar treballant en aquest tema formatiu. També farem les tres reflexions de Quaresma, no, que vingueren com tres persones importants, com de José Vilaplana, Darío Mollà i Toni Català, a fer una reflexió sobre la Quaresma i el que vivim en aquesta Setmana Santa. No? Hi ha un tema que tenim pendent, però clar, enguany ha sigut molt complicat, és el tema de la joventut. No? És un tema que tenim ahí pendent i que estem treballant per a poder-lo enllestir el més pront possible. Volem fer una comissió de joventut de la Junta Major que serà la cantera, no? Aquesta cantera que necessitem per a que la Junta Major vagi renovant-se, no? I vagi creixent en les germandats, aquest espírit cofrade, no?, que necessitem. I a banda d'això, doncs, hi ha més cosetes enllestides, però que m'agradaria anar fent-les poc a poc perquè, evidentment, la situació que estem patint, el primer que toca és poder-la resoldre, no? I penso que estem resolent-la mitjanament bé, no? I a partir d'ahí començaran nous projectes que sí que tenim ganes de fer-ne. El paper de la Junta Major jo penso que és clau, no? En el seu moment, quan es va fundar en el 1955, no? Quan era Bernardino de Lledó president, era ese, no? El de coordinar, el de juntar, el d'unir la Setmana Santa. És a dir, la Setmana Santa ha de ser una, no? Hi ha 18 germandats, cada una amb les seves particularitats,
i així no ho entenem, i és clar, no? Cada un ha de tenir les seves coses, però al final hem de pensar tots en una Setmana Santa única, no? I és el paper que ha de desenvolupar l'Ajuntament Major, i per això es va crear en el seu moment, és a dir, intentar que aquesta Setmana Santa siga una, però que a més junts som més, és a dir, és molt clar, és a dir, si tots els reconeixements que estem tenint no estan tenint-los per una germandat o per l'altra, estem tenint-los pel conjunt de la Setmana Santa de la ciutat. I és el paper el que nosaltres hem començat a treballar des del principi. Ho diguem ja en el Congrés i anem a continuar dient-ho. Necessitem que totes les germandats anem a la mateixa. I això és el nostre paper, de que totes les germandats treballen conjuntament, evidentment, cada una des de la seva germandat, en els espais que es pertoquen, però quan parlem de conjunt hem d'estar totes unides per a poder fer aquesta Setmana Santa gran que pensem que ha de créixer més encara. Va ser el 3 d'octubre de 2019, no? Des d'entonces no ha processionat, però bueno, esperem que pronto ho puguem fer, no? A veure, jo penso que això és un al·licient més, no? Un al·licient més per tal de treballar per la Setmana Santa unida, en el que tots aportem i fem més Setmana Santa gran. És a dir, estem més pendents de que això passi i poder celebrar una processó ja com a festa d'interès turístic nacional, i que totes les germandats i la Junta Major ens fiquem ahir a la faena per a anar millorant-la, no? Entenem que hi ha coses que hem d'anar entre tots pulint, però bueno, això jo penso que la unitat que estem creant i que hi ha, i que s'ha demostrat ara, no? En aquesta difícil situació en el que des de la Junta Major fem ressò del decret, començarem a treballar les germandats perquè hi haguera una Setmana Santa que es poguera viure. Penso que la resposta ha sigut pràcticament unànime de les germandats en ficar-se a la feina, i esperem que en el futur continuï així, perquè l'èxit d'aquesta Junta i de les germandats és l'èxit de la Setmana Santa de la ciutat. Jo crec que ho hem d'entendre així, no? I deixar la nostra idea, no? Treballar en companyia de tots per a millorar la Setmana Santa, que entenem que tenim una Setmana Santa de les millors d'Espanya, com ho demostra l'interès del Cine Nacional, però això ha de ser l'eixent per anar a créixer. A veure, jo crec que per a tots ha sigut un any difícil, i per a les germandats també, evidentment. Perquè les germandats tenen el tracte més directe en les cofrades, no? En les cofrades de peu, no? La gent que fa aquesta massa, no? Que és la Setmana Santa de la nostra ciutat. Però crec que la resposta, com deia abans, ha sigut bona, no? De l'aspecte de treballar i de veure aquesta Setmana Santa i pensar en el futur, no? Pensar en aquest futur unit en el que tots continuarem a retrobar-nos en aquesta Setmana Santa que tots volem, no? Aquesta Setmana Santa que podem treure a la carrera. Enguany hem pogut realitzar una xicoteta exposició, no? En la sala Collales, no? De Gandia, que l'han feta també perquè és la Setmana Santa que no m'heu d'entrar a la carrera. Hem demostrat en poc, no? En poc espai, part del patrimoni que té la nostra Setmana Santa, i penso que és un patrimoni que han eixit cosetes que tenen les germandats que no es veuen mai, no? Però entenem que això es tenia que veure sempre, no? Entenem que aquesta necessitat de museu és imperiosa, i estem treballant en això i estem creant aquesta necessitat, volem que aquesta necessitat siga palès, no? a la ciutadania de Gandia i és pressuposat a l'Ajuntament. No? No anem a deixar de, no anem a caure en treballar en aquest tema, i esperem que, si no a curt termini, a mitjà o termini, puguem estar parlant d'un museu de la Setmana Santa de Gandia, perquè entenem que el patrimoni que té la Setmana Santa, el títol d'interès turístic nacional, ajudarà moltíssim a que es pugui visualitzar, no? D'alguna manera, tot aquest patrimoni que té, no només l'imagineria, que és un de les millors que hi ha de la Comunitat Valenciana, sinó també aquest patrimoni amagat d'alguna manera que tenen els germandats i que el podríem mostrar.
A veure, és complicat parlar de dates, no? Estic parlant de... curt termini serà difícil, però mitjà o llarg termini sí. Jo penso que des de l'Ajuntament hem parlat amb ells i veuen també la necessitat que això sigui possible, no? Perquè això també al final ve a engrandir la nostra ciutat, no? Una ciutat turística com Gandia, el Museu de la Setmana Santa seria un al·licient més per a que vinguera la gent a veure-nos, no? I en això ens hem de ficar d'acord, no? Tant l'Ajuntament com la Setmana Santa, perquè pensa que és d'interès de la ciutadania que aquest museu es faça i és interès de la Setmana Santa que aquest museu es faça. Entonces, havent interès conjunts dos, hem de buscar aquest terme en el que això ho puguem fer. No anem a deixar, no anem a caure, anem a treballar-ho. Entenem que és una situació complicada perquè la crisi econòmica, com estàs dient, el Covid, a lo millor, també ha baixat, evidentment, ha hagut una fractura social, econòmica important, no? Però entenem que no hem de deixar-ho. Hem de deixar-ho i hem de començar a treballar-ho ara perquè quan hi hagi un poquet d'aire podré fer-ho realitat. A veure, el desig de la setmana, per la pròxima Setmana Santa és que seguim treballant totes les germandats unides per recuperar aquesta Setmana Santa que fa 3 anys que no hem pogut viure i quan ho fem amb tota la religiositat i esplendor que necessita la Setmana Santa de Gandia, no? És el meu desig i que tots ens fiquem a treballar perquè l'interès és fer una Setmana Santa millor. Hola, sóc Charo Pérez Aparici, madrina de la Setmana Santa de Gandia i cambrera del Crist Ressuscitat 2020-2021. Bueno, el valor és molt positiu, ja que l'any passat va ser un any molt complicat, com tots sabeu, que no vam poder eixir a res, no vam poder fer res, a les portes ja quasi de la Setmana Santa. Va ser un any complicat, que el primer que volíem era la salut de les persones i, clar, van tindre que deixar-ho. Entonces, la valoració de veure les actes que tenim avui estan fent-se molt positiva, molt positiva. Contenta i molt agraïda, la veritat. Agrair-li a Emili i a tots els germans majors, la veritat, i a la seva junta directiva, que confiaren en mi altra volta per aquest any, ja que ells sabien que jo no havia pogut fer, no havien pogut, i entonces valorar-los l'esforç i agrair-los que confiaren en mi per aquestes circumstàncies tan especials que estem vivint avui en dia, tindré l'honor de continuar aquest any més. Jo crec que la Setmana Santa, i la Junta Directiva, el front d'Emili i tots els germans majors i les seves directives estan fent un esforç fabulós, un esforç que jo sé que, i entenc que és complicat, és molt complicat conforme estem avui en dia i les mesures que ens posen, un toque de queda que també ens limita molt, però estic valorant moltíssim que estan fent un gran esforç. No podem deixar els carrers, com tots ja ho sabeu, que són les nostres catequesis que donem a la ciutadania, és d'això, però estan fent-se dins de les esglésies. I entonces és una fe que tenim tots i una forma de celebrar la Setmana Santa dins de la religiositat que tenim tots. I entonces jo crec que devem valorar-la, tot l'esforç que estan fent les germans majors i les seves cofradies i la junta directiva, inclús vosaltres que esteu donant suport a que es vega, visualitze a la gent que està en casa i que no pot eixir i que no pot acompanyar-nos més de 4 voltes en les nostres celebracions que a nosaltres ens agradaria que vingueren, però per l'aforo que sabeu limitacions no poden acompanyar-nos.
Jo crec que la Setmana Santa es pot millorar sempre, igual com tots els actes i totes les coses. Jo crec que aquesta junta directiva, que és nova, té molta il·lusió i moltes ganes i farà en companyia de tots una bona reestructuració. No reestructuració, perquè hi ha coses que sempre es poden fer millor, no n'hi ha que dir-ho. I jo crec que poquet a poquet canvis, pues, joventut que s'acople, coses d'eixes, però jo crec que a poc n'hi hauran fent coses noves i millorant les que n'hi han i fent-ne noves. Es faran. De germandades de Gandia tenen que estar en companyia de lo que mos mane l'arquebisbat i tots estar ahí en companyia de retors, de nosaltres, dels nostres conciliaris, apoyant-los i fent suport per a aquesta fe i això que tenim que demostrar tots els cofrades de Gandia. Tenim que estar ahí donant apoyo en les nostres germandats, en les misses, les eucaristies, els via crucis, inclús donant exemple a la ciutadania de la nostra religiositat, de la nostra fe, mostrant-los els nostres patrimonis, que són molt bonics, perquè si mostres els patrimonis, mostres a la gent el que verdaderament nosaltres creiem. Encara que l'any passat no vaig assistir molt, però enguany la veritat és que tinc l'honor d'estar. Bueno, el paper fonamental de la madrina de Setmana Santa i les mandrines i tot és apoyar i donar suport als seus germans majors, als seus directius i també donar a la ciutadania la representació de dir que n'hi ha una dona ahí que està demostrant o volent la seva fe, la seva cristiandat, el Cristo resucitado, donar-li tota la categoria que deu de tindre, les germandats, estar ahí sempre, estar ahí i donar també en l'acció social que fa la Junta Major de Germandats, donar tot el suport que puga en aquesta acció social que la Setmana Santa de Gandia a voltes no es veu, però que està ahí sempre. I la madrina de Setmana Santa té que donar aquest apoyo a sempre i estar ahí en aquesta acció social que tenim i més avui en dia que tenim aquesta pandèmia, que ja que estic donar pues, la meva condolència a totes aquestes persones que per desgràcia han patit una mort per culpa del Covid. El paper de la dona fonamental, és molt fonamental. No sols ja que antes ens quedàvem en el paper de netejadores, com aquell que diu, o d'això. Avui en dia la dona és fonamental en totes les germandats. En totes les germandats ja vegueu-se que n'hi ha moltes directives, moltes cofrades, que és un honor. No sols ja en la teja i la mantilla, sinó que portant la vesta, el caputxó, hi ha moltes dones que no volen eixir en teja mantilla i estan ahí darrere. És fonamental el paper de la dona per donar aquest suport. Jo crec que ha sigut un al·licient en tots els cofradies tindre dones darrere que han donat un poc d'impuls a totes les cofradies en estar ahí, en la ciutadania.